La meva és una història maca d'explicar arrel d'un fracàs, com és el fet de no guanyar el primer premi convocat per la UOC i la Ramon Molines Foundation per projectes tecnològics de final de carrera. Aquesta situació em va motivar per seguir treballant. Tinc un esperit emprenedor i vull arrencar projectes, i en aquest procés coincideixo amb el Toni Miret i l'Alejandro Acosta i impulsem conjuntament Tímtol, una plataforma per captar, retenir i fidelitzar usuaris, membres o clients per a tot tipus d'organitzacions. A Tímtol m'implico com a responsable de tecnologia i el que fem és proporcionar una major eficiència treballant amb dades. Com a startup, el nostre client habitual són associacions i petites i mitjanes empreses. A partir del contacte amb la UOC i amb la Ramon Molines Foundation, vam decidir dedicar-nos també a les organitzacions d'àmbit social, a les quals cedim la nostra plataforma a un preu reduït. Una d'elles és l'associació de Mi Pareja Infantil. Com a startup hem rebut alguns incentius i aquesta és la manera més lògica que tenim de fer retorn. Ajudem a desenvolupar un model d'eficiència i a proporcionar visibilitat. Hi ha una part del nostre temps en què no mirem la rendibilitat. Amb això fem un retorn a la societat.